El Palau de la Generalitat canvia de fesomia i s'omple d'alumnes de primària, una visita molt especial que ha rebut el cap del govern, José Montilla. Des del pati dels Tarongers, el president de la Generalitat ha repassat algunes etapes de la història del país amb els estudiants. Qui va ser el primer president de la Generalitat? No ho podem veure. Berenguer de Cruïlles, exacte. Sí. Molt bé. Doncs després de Berenguer de Cruïlles, que va ser elegit a Cervera, perquè el Palau no estava fet encara, es va començar després a fer aquest Palau, que era més petit. Hi ha algú que vulgui ser conseller o president? Jo vull ser Presidenta. la primera presidenta. La visita forma part d'una campanya engegada per la Generalitat amb l'objectiu d'acostar la política i les institucions als més joves i així fomentar la participació ciutadana. Es preveu que més d'un miler d'alumnes visitaran el Palau durant aquest any, com han fet avui els estudiants de l'Escola d'Altafulla, que han pogut conèixer una mica més la història de la Generalitat i els seus presidents.